Seguim en directe aquí al 105.3 de la FM i a radiosantfeliu.cat. Això és el magazín de Ràdio Sant Feliu i ja sabeu que s'està celebrant aquests dies la 32a setmana de la gent gran. Moltíssimes activitats i Ràdio Sant Feliu doncs, ha volgut sumar-s'hi aquesta setmana de la gent gran doncs, convidant aquí als nostres estudis alguns i algunes de les participants que habitualment doncs, participen d'aquestes tertúlies i avui hem volgut doncs, que siguin aquí amb nosaltres. En primer lloc tenim aquí el Víctor Gil. Víctor, molt bon dia. Bon dia. I a la Dolors Álvarez, bon dia. Bon dia. Tots dos són participants d'aquestes tertúlies literàries i que més venen acompanyats del Marc Rodríguez, que és el seu professor. Marc, bon dia. Hola, bon dia. Què tal, com esteu? Molt bé. Sí? Molt bé. Esplèndid, una mica collonit. No, home, no. Preparats oh. per viure l'experiència radiofònica. Sí? La primera vegada? La sí, primera vegada sí, que estem sí, a una sí, ràdio? Sí, sí, sí. Sí? No, jo no, ja, però fa temps. Ja era més joveneta. Ja em fas de cara sí, de veterana, sí. ja. Sí? Ja. Molt bé. Abans de res, Marc, explica'ns una mica això de les tertúlies literàries, no? Com neix i, sobretot, com funciona? És un taller que es fa cada dijous al matí al Casal de Gent Gran d'aquí a Sant Feliu i llavors cada dia el dediquem a un autor o a un llibre en concret uh-huh. i llavors en portem uns quants fragments i una mica d'explicació de la biografia de l'autor, de la seva obra i llavors ho llegim a la classe i en parlem una mica i fem una mica de debat sobre l'autor, les seves circumstàncies i l'opinió que té cadascú doncs, de l'obra literària que treballem aquí. Uh-huh. Aquests autors i aquestes obres, les esculls tu com a professor o també hi ha propostes? Al final les escollo jo, però sí que les propostes són obertes i cadascú pot fer les propostes i les tinc en compte, uh-huh. sí, clar. Molt bé. Dolors, des de quan participes en aquestes tertúlies literàries? Bueno, jo crec que ha sigut aquest últim any, però ja havia anat anteriorment. Uh-huh. En altres ocasions sí, ja hi havies participat. Fa temps, sí. Molt bé. Sí. I què suposen per tu les tertúlies? Què és el que t'aporten? Bueno, per mi són molt importants perquè sempre m'ha agradat llegir, m'ha agradat els autors, els escriptors, i bueno, és un món amb el que em sento bé. Uh-huh. Gaudeixo molt. I a més, tinc de dir que el Marc, com professor, fantàstic, perquè ens porta molts bons autors i en general disfrutem molt a la classe. Sí. Uh-huh. Sí, sí. Víctor, no sé si penses el mateix. Sí? Sí, exactament el mateix. El que passa que per mi s'ha sigut una nova experiència, uh-huh. la qual que a una certa edat, que ja van a caure els 88, ja és una cosa que ja va bé. Ja va bé saber noves coses. Aleshores, m'aprofi naturalment, és una bellíssima persona, a més de que ens agrada i ens porta molt bé. És molt tolerant per això, eh? Molt. Però, sí. Però bueno, podem poder expressar una miqueta les nostres pròpies idees, que no vol dir que siguin les més encertades. Víctor, mai has deixat d'aprendre, oi? Mai. Sempre m'havia agradat molt la pintura, pinto bastants quadres, uh-huh. però la veritat és que ara, pues, amb aquestes noves amistats, perquè no fa gaire que visc a Sant Feliu, i les noves amistats que tinc, doncs, la veritat que m'es comencen a omplir una miqueta més la vida. Molt bé. Què deies, Dolors? Perdona. No, i que has de dir també que és molt pacient, perquè amb la gent gran no anem tots al mateix ritme, i uh-huh. vull dir, i això també se li té de destacar. Eh? Perquè vol dir amb la gent gran i amb la petita? Sí, és veritat. Aquí tothom el seu ritme, sí, eh? Això no té res a veure amb l'edat. I tant. I sí, tant. Sí, sí. Però bueno, també, vull dir, la paciència és un dels dons, que se li veuen, eh? Merci per totes les floretes. Sí, trobo que sí, avui sortirà inflat, eh? Avui el mar d'aquí. Molt bé, doncs, Dolors, què ens llegiràs avui? A veure, aquest, no sé, per exemple, aquest poema, l'heu llegit a les tertúlies? Sí, hem llegit del Miquel Martí Pol, uh-huh. però és que jo buscant coses per portar he trobat aquest de la fàbrica del Martí Pol sí. i mira, m'han agafat moltes ganes de recordar a les senyores de la generació passada uh-huh. que van treballar a les fàbriques tèxtils de Sant Feliu
I, bueno, he portat, llegiré aquest poema, recordant-les. I que després tornaven a casa a fer les feines, eh? Exacte. I que tenien una jornada que no acabava. Una jornada molt completa, de moltes hores, i després tenien la família que atendre. Vull dir que és com un petit homenatge amb elles. Fantàstic. Doncs, Dolors, t'escoltem. Pues vinga. Aquest es diu la Leonor. La Leonor tenia 14 anys i 3 hores quan va posar-se a treballar. Aquestes coses queden enregistrades a la sang per sempre. Duia trenes encara i deia, sí senyor i bones tardes. La gent se l'estimava. La Leonor, tan tendra, i ella cantava mentre feia córrer l'escombra. Els anys, però, a dins la fàbrica, es dilueixen en l'opaca grisor de les finestres. I al cap de poc, la Leonor no hauria pas sabut dir d'on li venien les ganes de plorar. Ni aquella irreprimible sensació de solitud. Les dones deien que el que li passava era que es feia gran i que aquells mals es curaven casant-se i tenint criatures. La Leonor, d'acord amb la molt sàvia predicció de les dones, va créixer, es va casar i va tenir fills. El gran, que era una noia, feia tot just 3 hores que havia complert els 14 anys quan va posar-se a treballar. Encara duia trenes i deia, sí senyor i bones tardes. Caram, el Martí Pol és sempre tan, sí, tan incisiu. Molt bé, molt bé. Marc, què aporta a les persones grans que participen en aquestes tertúlies literàries? Perquè, clar, moltes vegades es parlen dels tallers de memorització, no?, per entrenar a memòria i de més, però, clar, les tertúlies literàries també donen, no?, un plus. Jo crec que és el que ha dit el Víctor, de que no s'ha de deixar mai d'aprendre i és una cosa que et manté el cervell fresc i en forma, i que mai és d'hora ni és tard per la cultura i per aprendre coses noves. I jo crec que, no ho sé, jo crec que s'ho passen bé a classe, pues, que és una part interessant de la seva setmana. Molt bé. Víctor, què ens has portat? Bueno, jo he portat també alguna cosa d'en Martí Pol, però és una cosa que ell va escriure en el llibre de Bon Profit. Aleshores, clar, jo no ho faig gaire llarg, volia dir que, a veure, les persones grans quan anem al metge, el metge el primer que fa és, cuidado, no prenguis coses que t'engreixin, no prenguis pel colesterol, sobretot no prenguis ous ferrats, no prenguis patates fregides, i jo, a mi m'agrada, i suposo que la majoria de la gent els agrada. I com en Martí Pol va fer dues cosetes molt curtetes, jo les penso llegir aquí. I seguidament, una cosa escrita que jo vaig aprendre de petit a l'escola, quan era pràcticament tenia 10 o 12 anys o 13, que també parla d'algú del menjar. Llavors, aquesta està en castellà perquè en aquella època tenia que ser castellà. Sí, sí, ho sabem, ho sabem. I més sobretot jo, que em vaig criar a Galícia, o sigui que vaig néixer a Barcelona, soc català, i però també em vaig criar allà, que és una cosa que encara porto dintre. Tota la meva infantesa i la preinfància, doncs vaig criar-me allí. Molt bé. També sé que algú de gallec. Víctor, i què deia el Martí Pol dels ous ferrats i de les patates fregides, que tinc curiositat? Mira, més o menys els ous ferrats deia així: ni eixutes ni humides són bones les bones patates fregides. Roses per fora i per dins, flonges com el pa calent, satisfan el paladar més exigent. Un pot menjades, se les soles, però acompanyades van molt bé amb els plats més diversos com més ens convé. Ni bones, ni eixutes, ni humides són bones les bones patates fregides. Aquest és de les patates, però ara anem... Caram, m'està entrant gana ja, eh? És que a qui no li agrada? Aquest poema no es pot fer, gairebé tocant les 12. I llavors els ous ferrats diu: quan es couen, quins esclats els ous ferrats. Fins i tot, si no és vigilant, poden fer alguns disbarats. I
Un cop cuits, ben presentats, els ous ferrats, se'ls mengen els sense ganyotes, fins i tot els més desganats. M'agrada molt, eh? M'agrada molt aquesta poesia de Martí Pol. I aquesta és parlant també del menjar, perquè aquí més que menys té que fer una miqueta de control a certes edats al menjar. Diu, perdó, havia en un lugarón dos hombres de mucha edad, el uno de una gran sobriedad y el otro era un gran comilón. La mejor salud del mundo gozaba siempre el primero, estando de enero en enero débil y enteco el segundo. Cuando el dragón dijo un día, comiendo yo mucho más, tú mucho más gordo estás, no lo comprendo, a fe mía. Y es, le replicó el frugal, porque yo digiero bien, porque tú digieres mal. Haga de esto aplicación el pedante y presumido, que si porque mucho ha leído, cree tener instrucción. Pues si a juzgar fuere, la regla para si tome. No nutre lo que se come, no, sino lo que se digiere. Ah, caram. Molt bé, molt bé. Ah, Víctor, no sé si ets més de gastronomia o de literatura, tu. Bueno, soc de pintura. M'agrada molt pintura. El pintar, sí. M'agrada molt. A més, també aquí a Sant Feliu, això és una petita història, una batallita. Durant 8 anys vaig estar treballant, i d'això en parlo des de 50, que fèiem els ròtols d'aquí a Sant Feliu amb un pintor bastant conegut a Barcelona. Ai, a Sant Feliu, perdó. I, clar, això sempre ha sigut pintor rotulista. Pintava per molins i pintava els cotxes del Sauret, i aquí a les pastisseries i aquí a les botigues pues, també fèiem els lletreros. Llavors, això ha plogut bastant. N'hi ha alguns que encara es mantenen? A Sant Feliu, no. Sant Feliu, no. Llàstima. Ja no, bueno, però què és? Hi havia una botiga aquí, davant de la parada d'autobús, d'on es començava, que hi havia un arbre amb bolsos, em sembla que es deia Roure, i aquí sí que anava per Reis cada any a pintar-los alguna cosa al·legòric en els regals Reis. Sobretot eren lletres. Molt bé. I anàvem a dinar a un restaurant que ara ja no existeix, que em sembla que es deia el Sallarès, que molts el deuen conèixer. Aquest també, bueno, ja ha parlat uns anys. Molt bé, molt bé, molt bé. Dolors, vols, no sé si vols llegir alguna, alguna lectura més, sí? Una altra, perquè també hem treballat el Santiago Rossinyol, i llavors pues un fragment de l'auca del senyor Esteve, que és molt divertida. Santiago Rossinyol, molt bé, fantàstic. Sí. A veure, jo crec que us agradarà. Som-hi. Vinga, doncs. El Jorg que va néixer a l'Estavet, el seu pare, el senyor Ramon, després d'esperar anys i anys aquella criatura tardana per les contingències del comerç, no va poder estar perenne al costat de la seva esposa. Les compradores batxilleres semblava que s'havien avingut per no deixar-lo complir com a pare, i allà, a la puntual, la botiga de vetes i fils de més crèdit i de més giro de 4 carrers de llarg a llarg, cara una cana de transilla, cara una ruixa, cara 4 pams de floc, entre compra i tafaneria, el van tenir entretingut allà a darrere del taulell, mentre la pobra dona, allà sobre l'entresol, complia la missió materna de donar fruit a en Ramon, amb la llevadora a l'alcova i 2 veïnes a la sala. A fora de l'alcova plovia, una pluja fina, una polsina d'humitat que anava enfangant el carrer, la cera i la puntual. Al davant, al quartell d'artilleria, no hi havia ni aquell sentinella ni aquells oficials que es grongen en els balancins de la porta. Els 2 rengles de finestres simètriques i en formació de cap a cap de la fatxana estaven disciplinadament tancades. La faixa de groc de quartel que decora aquests edificis regalimava cara avall de les parets. Les mules, els soldats i els canons semblaven tancats en una piscina. I fins la flaire de cuina, de quadre i d'home
que surt d'aquests establiments de pólvora era una flaire aigualida. La tarda no podia ser més trista per tenir lloc un naixement, però el senyor Ramon no tenia temps i ni es podia donar el luxe d'estar trist. Molt bé. Ah, no sé si sabies, Dolors, que justament avui fa anys que ens va deixar Santiago Rusiñol. Doncs pues no. Mira, va néixer, mira. Va morir, perdó, un dia com avui, l'any 1931. Ah, doncs pues mira, aquí ho deu posar. Ah, sí, sí. És veritat, aquí ho tinc, a la biografia ni, de l'autor. Ni fet expressament. Molt bé, doncs mira, també un homenatge amb ell, eh? Vull dir... La veritat és que sí. Sí. Encertada. Sí, sí. Les dues lectures han sigut homenatge amb algú. Molt bé. Bueno. Doncs, escolteu, seguim ara amb més tertulians i tertulianes d'aquestes tertúlies literàries. Acomiadem a la Dolors Álvarez i al Víctor Gil. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i sobretot per haver-nos ofert aquestes brillants lectures. I tant de bo estigueu molts anys gaudint d'aquesta activitat. Una activitat fantàstica que... Sí. Que segur que us aporta molt i que... De veritat que sí, és veritat. És una cosa que... Veus coses noves, sobretot per mi, que no havia fet practicat. Sí, sí. Sempre s'aprenen coses noves. Sí, s'ha de seguir aprenent tota la vida. Doncs moltíssimes gràcies i de seguida seguim amb les següents participants, les següents persones participants a les lectures literàries de la Setmana de la Gent Gran. Molt bé. Passen 9 minuts de les 12 en punt del migdia, seguim en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu i seguim parlant d'aquesta setmana de la gent gran que arriba a la seva 32a edició. Estem centrades en les tertúlies literàries que se celebren al Casal Municipal de la Gent Gran. Abans ens han acompanyat dues persones que hi participen i ara tenim a dues més. Elles són la Maria del Prado Castellano. Molt bon dia. Bon dia. Què tal, com estem? Bé. Sí? Una mica nerviosa. Una miqueta nerviosa, sí. Però lo normal. Ja. Ni sí, més ni menys. Espero que sigui normal. Segur que sí. La Lourdes Rius. Bon dia, bon Lourdes. Dia. Què tal? Bé. Sí? M'agrada. T'agrada estar aquí a la ràdio, sí, venir a llegir? Encara que no sé com sortirà, però bé. Nosaltres encantats de que estiguis amb nosaltres. Gràcies. El Marc Rodríguez, el professor de les tertúlies literàries, segueix amb nosaltres perquè ara mateix ens llegirà també un text que no és ben bé un text literari, però sí molt necessari. I s'incorpora la Laia Tintoré, que és la coordinadora del Casal de la Gent Gran. Bon dia, Laia. Hola, bon dia. Què tal? Bé, sí? Bé, sí. Déu-n'hi-do, la... La marxa que porta la gent gran? Sí, sí, Déu-n'hi-do. Ara porta, no paren. Portes poc temps, no?, al Casal, sí, de la gent, sí, gran. Sí, poquet. Des de l'abril, i la veritat que molt sobtada positivament, perquè participen a moltíssimes coses del municipi, i molt bé, molt contenta. Estem celebrant aquesta Setmana de la Gent Gran, com dèiem, 32 anys ja que celebra aquí a la nostra ciutat, que es diu Aviat, i Déu-n'hi-do la quantitat d'activitats que s'han fet, que s'estan fent i que encara queden per fer. De les que queden per fer, què és el que tenim, Laia? Mira, doncs aquesta tarda hi ha la revetlla de la gent gran a les 6 a la plaça de Lluís Companys. La gent gran, com sempre, s'avança, eh? Sí. No s'espera el dia 23. Sí, sí. Llavors, bueno, tothom està convidat, repartirem coca, hi haurà música i, bueno, a més avui ha sortit el sol, o sigui que ho tenim tot per passar una bona tarda. Demà també està programat als Jardins del Palau Falguera, Tai Chi a l'aire lliure, i al migdia hi ha la celebració de les noces d'or a la plaça de la Vila. És a dir, aquells matrimonis que porten 50, no? 50 sí, anys. 50. Es mereixen un reconeixement, sí, oi? Sí. Sí, sí. I a la 1 del migdia es celebrarà a la plaça de la Vila i després aniran a dinar a un restaurant, que és una mica sorpresa per ells, encara. Molt bé. Per tant, no direm res aquí. Exacte. Fantàstic. I, bueno, continuem el diumenge amb el musical d'Amalgama, que es titula Posem 20 espelmes al pastís, perquè aquest any fan 20 anys.
El dimarts hi ha un musical que es diu Nos gusta cantar i bailar al Centre Cívic de Roses. I a més aquest any, en el dia 19, que és dimecres, fem una celebració per a aquelles persones que durant l'any 2023 han complert 80 anys. I això es fa al Casal de la Gent Gran. Molt bé, fantàstic. Doncs, com veieu, encara queda... Sí. Ja que parlem de Sant Joan, encara queda traca, eh? Sí, sí. Molt bé. Maria del Prado, ens llegiràs un poema? Sí, un poema. Vinyes sí? Verdes. Vinyes Verdes, home. De José María de Sagarra. Un clàssic, no? Sí. Molt bé. Doncs vinga, Maria, t'escoltem. Jo la primera. Sí, tu la primera, la més nerviosa. Així et treus els nervis de sobre, sí. Ja. A veure, vinyes verdes. Vinyes verdes vora el mar. Ara que el vent no remuga, us feu més verdes i encara teniu la fulla poruga. Vinyes verdes vora el mar. Vinyes verdes del coster. Sou més fines que l'aucerda. Verd vora el blau mariner. Vinyes en la fruita verda. Vinyes verdes de coster. Vinyes verdes dos repòs. Vora la vela que passa cap al mar, blinqueu el cos, sense decantar-vos massa. Vinyes verdes, dolç repòs. Vinyes verdes, soledat, del verd en l'hora calenta, raïm i cep retallat, damunt la terra lluenta. Vinyes verdes, soledat. Vinyes verdes que dieu adeu al llac i a la gavina. I al fi serrellet de neu, que ara neix i que ara fina. Vinyes que dieu adeu, vinyes verdes del meu cor. Dins del cep s'adorna de la tarda, raïm negre, pampols d'or, aigua penyal i vessada, vinyes verdes del meu cor, vinyes verdes vora el mar, verdes a punta de dia, verd suau cap al tard. Feu-nos sempre companyia, vinyes verdes vora el mar. Fantàstic. Molt bé. Sí. Molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé, fantàstic. Gràcies. Lourdes, tu també has preparat un poema, oi? Sí. A veure, a mi m'ha agradat aquest que diu Jardí Vivent, Rams, que és de la Joana Raspall. Molt bé. Quilòmetre zero farem ara, d'aquí de casa. Sí. És escrita del 2005. Començo? M'agraden els rams de flors barrejades, on no predominen classes ni color. Sempre, perquè hi trobo gairebé amagades, branques o floretes sense cap olor. Senzilles, discretes, no són vanitoses. Sense elles no fora el ram tan polit. Omplen les mancances, contemplen les formes, sostenen les tiges que s'ha afeblit. Fan reposar els ulls de magnificències, com les de l'orquídia, la rosa, el clavell. No són com el socors de la terra mare, que sosté la vida al mateix nivell. Branques o floretes d'un matoll o d'arbre, que fan com si no hi fossin, però sort que hi són, ben fermes i útils per donar equilibri a les riques toies que són com un món. Fantàstic. Sí. Joana Raspall també sempre és un... garantia de... És un batec de paraules, que diu ella, i bueno, molt bé, m'agrada. Lourdes, des de quan participes a les tertúlies literàries? Bé, què fa? Un parell d'anys, potser? O tres, sí. Però... El Marc és el que porta el... Bé, ell fa dos anys que el tenim. Jo faig dos anys. Sí. Potser 3 o 4. 3 o 4 anys. Però jo no era de llegir massa, però penso que m'esforço una miqueta per anar entenent les paraules, no?, i el sentit, i disfruto. Molt bé. Ho passo bé. Suposo que, Marc, això també acostuma a passar, no?, que tenim la sensació, no?, o el prejudici de que les persones que s'apunten a una tertúlia literària són gent que habitualment llegeix molt, que sap molt de literatura... I de vegades és allà on la descobreixen, no?
Sí, jo crec que hi ha tots els casos. Hi ha gent que llegeix molt, hi ha gent que no llegeix tant i ve doncs, amb la intenció d'apropar-se una mica més a la lectura i agafar més pràctica. Uh-huh. El tema de llegir en veu alta també és una cosa que practiquem molt i que es veu clarament la millora a mesura que van passant classes i tal, i que també crec que va molt bé i els agrada. Uh-huh. Ara mateix quantes persones hi participen? Unes 15. Una quinzena, eh? Sí. De persones del casal. Molt bé. Déu-n'hi-do, no? Sí. Està molt bé. I Maria, tu, en el teu cas, també fa molt que participes a les tertúlies? Jo vaig començar l'any passat a mig curs. Uh-huh. I llavors, pues, bueno, l'any passat i aquest. Uh-huh. Tu ets lectora o et passava com la Lourdes? Que no, jo he llegit no gaire, molt, però en canvi... tota la vida, he llegit moltíssim. Uh-huh. El que passa és que en veu alta no. Clar, llegir és per tu. És molt diferent, clar. Uh-huh. Molt bé. Has descobert noves obres, sí. Nous autors... Uh-huh. I què t'aporten a tu les lectures literàries? Què suposen per la teva vida? Pues és un plaer, és que a mi m'agrada moltíssim la lectura. I a més un plaer... Jo llegeixo cada dia a casa. Jo una uh-huh. hora i pico cada dia llegeixo. I a més un plaer compartit, no? Sí, exacte. A més socialitzar, els companys són molt macos, tenim un profe que... Sí, sí. Ja m'han dit que és molt maco, sí. Sí. Ens ha trobat el tarannà. No, la veritat ens és que sí. Ha agafat d'allò i ho fa molt bé. Sí, uh-huh. sí, sí. Molt bé. I Lourdes, en el teu cas, què suposa per tu participar a les tertúlies literàries? A veure, també és una trobada de companys, no? Uh-huh. El Marc ha trobat molt el que a nosaltres ens sembla que ens va bé, uh-huh. perquè es belluga. És veritat, eh? El que passa que jo tinc una edat i la memòria de vegades em fa jugades, no? Que no me'n recordo massa, però m'agrada llegir. Jo sempre tinc un llibre o dos a punt. Molt bé. I si un em sembla que em costa, el deixo, l'aparco i el torno a recobrar, no? Molt bé. Però jo no tenia costum de llegir, ni en veu alta ni en veu... Ni... Mai és tard, no? Sí. Aquí està la prova. Sí, sí, sí. Molt bé. Escolteu, no sé si us ve de gust llegir alguna altra? A una de les dues? A les dues? M'atentis. Jo no m'hi he preparat cap més, però si tenen ells que dir alguna coseta. No, perquè tot el que hi ha és molt llarg. Sí. Tenim alguna més curta? Sí. Vinga, va, doncs, anem a compartir-la. La Lourdes, que s'animi. Doncs vinga, la Lourdes. A veure, aquí no podem llegir. Ah, una que sigui així curteta. Doncs bé, mira, aquí n'hi ha una. Molt bé. Un carrer sense fi. Uh-huh. Un carrer sense fi. En quin pas l'emprendria? Endoldria. No aturar-me en cap portal. Ni veure mai quin destí m'esperava al tram final. El carrer sense fi mataria l'esperança perquè... Quan el peu es cansa, ja no li és bo cap camí. Molt bé. Molt bé. Que estic pensant que us estic preguntant a vosaltres com heu arribat a les tertúlies literàries, però com arriba el Marc a les tertúlies literàries? Com arriba el profe? Sí, perquè abans, fa anys, la tècnica coneixia una amiga meva uh-huh. i em van dir que... I va passar-li pues, a les seves amistats pues, l'oferta i em va arribar. I vaig anar i vaig començar a fer, em va agradar i aquí he seguit. Perquè fas més tertúlies literàries a altres llocs? O... Literàries no. No. Faig algun altre taller, però literari és l'únic lloc on el faig aquí. Uh-huh. Molt bé. I què és per tu aquesta tertúlia, com a experiència? Jo m'ho passo bé, està molt bé i l'experiència està molt bé perquè és un aprenentatge mutu, no? Ells també m'expliquen moltes coses del passat, històriques, d'aquí del poble i tal, que són molt interessants. Molt bé, per tant és un aprenentatge mutu. Compartit, eh? Fantàstic. Doncs, escolteu, suposo que ja ho sabeu, però el 15 de juny se celebra el Dia Mundial de la Presa de Consciència sobre l'abús i el maltractament a les persones grans. De fet, va ser el 19 de desembre de l'any 2011 que Nacions Unides van reconèixer l'abús i el maltractament envers les persones grans com un problema social mundial que afecta la salut i els drets humans de milions de persones i una qüestió que mereix l'atenció de tota la comunitat internacional. Fins aleshores no se li havia donat doncs, gaire
no diré importància, però gaire ressò. Des del 2011, com dèiem, se celebra aquest Dia Mundial d'aquesta presa de consciència i amb motiu d'aquest dia s'ha doncs, preparat un manifest que, si us sembla, ens llegirà doncs, aquestes dues persones que ens acompanyen avui, el Marc i la Laia. Sí? Perfecte. Doncs vinga, us escoltem. En aquest Dia Mundial de la presa de consciència sobre l'abús i el maltractament a les persones grans, des del Consell de la Gent Gran de Catalunya reafirmem el nostre compromís per continuar lluitant i per conscienciar i sensibilitzar la societat en la protecció i el respecte dels drets de les persones grans. La vida transcorre per diverses etapes: infància, joventut, edat adulta i vellesa. Tothom que completi el cicle vital serà gran algun dia. Una societat justa i cohesionada ha de ser solidària i garantir a tothom el suport necessari per superar els moments de vulnerabilitat en qualsevol etapa de la vida, també en la vellesa. El maltractament a la gent gran és una violació dels drets humans que sovint passa desapercebuda i se silencia. Per aquesta raó, fem una crida a la societat i a les institucions perquè actuïn i posin fi a aquesta xacra. El maltractament a les persones grans es manifesta de maneres diferents, des de la violència física i emocional fins a la negligència i l'explotació financera. Les dones grans són les que més reben aquest tipus de maltractament pel fet de ser dones i de ser grans. El maltractament no només roba la dignitat i l'autonomia a qui el pateix, sinó que també erosiona els fonaments de la nostra societat. Cap maltractament no és justificable ni tolerable. Nosaltres, com a persones grans, ens alcem contra aquesta injustícia i reconeixem que el maltractament a la gent gran és un problema global que requereix una resposta col·lectiva urgent. Cal treballar en la defensa dels drets i la dignitat de les persones grans. Cal educar la societat perquè detecti els signes de maltractament i promoure polítiques i pràctiques que garanteixin la protecció i el respecte dels drets de les persones en totes les etapes de la vida. Les persones grans hem de poder viure amb dignitat i seguretat, lliures de qualsevol explotació econòmica i maltractament físic o psíquic, i rebre un tractament digne sense discriminació per raó d'edat, gènere, ètnia, discapacitat, situació econòmica o altra condició. Per això exigim dignitat i respecte. Tothom, independentment de l'edat, té dret a viure amb dignitat i respecte. No tolerarem cap forma de maltractament físic, psicològic, econòmic o institucional a les persones grans. Reconeixement i sensibilització. Instem les administracions públiques a reconèixer el maltractament a les persones grans com un problema de drets humans i a augmentar la sensibilització sobre aquesta qüestió. Només amb la consciència pública i el reconeixement del problema podrem abordar-lo adequadament. Prevenció. Demanem més programes de prevenció per erradicar el maltractament a la gent gran, a tots els nivells, incloent-hi la identificació precoç, l'establiment de protocols d'actuació i la promoció dels drets i el benestar de les persones grans. Intervenció, suport i recursos. Reclamem una intervenció efectiva de les administracions públiques davant les institucions d'abús o de maltractament a la gent gran. Exigim l'accés als suports i recursos adequats per a les persones grans que han estat maltractades, incloent-hi el suport emocional, l'assessorament legal, els serveis de salut i les alternatives d'allotjament segur. Ningú ha de viure cap situació de maltractament. Responsabilitat i justícia. Instem les administracions públiques a assumir la seva responsabilitat en la protecció de la gent gran i a prendre mesures per prevenir, investigar i sancionar els casos de maltractament. La impunitat no ha de tenir cabuda en la lluita contra aquesta injustícia. En aquest Dia Mundial alcem la nostra veu en defensa dels drets de la gent gran. Volem un món en què tothom, independentment de l'edat, pugui viure amb dignitat, respecte i seguretat. Junts podem posar fi al maltractament de les persones grans i construir un futur més just i solidari per tothom. Molt bé, doncs queda clar, oi? Queda molt clar amb aquest manifest tot allò que cal que la societat, doncs, d'una vegada per totes, entengui i respecti. Important, sí. Molt important. Doncs Maria del Prado Castellano i Lourdes Rius, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies a vosaltres per l'oportunitat. I per haver-nos fet aquesta la lectura. Pròxima.
Fins a la propera, exacte, tu ho has dit. Ens veurem ben aviat. Marc Rodríguez, professor d'aquestes tertúlies literàries, gràcies també per acompanyar-nos. I a la Laia Tintoré, coordinadora del Casal Municipal de la Gent Gran. Moltes gràcies. Gràcies i ànims per totes aquestes activitats, que deu ser frenètic, eh? Això? Sí, aquesta setmana, déu-n'hi-do, però bueno. Doncs que vagin molt bé totes aquestes activitats i a celebrar més setmanes de la Gent Gran. Aquesta només és la 32a. Queden moltes més. Moltes més, tant que sí. Que vagi molt bé. Bon gràcies. Dia. Gràcies. Bon dia. Gràcies.